fàcil. Que hagi fet cap partit de l'altre món. Sí, la veritat és que es cou i comença a coure massa i ens estem començant a acostumar a perdre i això no és bo. Però és el que ara tenim i així ho hem d'acceptar. Bé, hem entrat en una dinàmica realment perillosa, Sí, la veritat és que hem entrat en una dinàmica molt perillosa i qualsevol petit fallo es converteix en gol. Avui els dos primers gols d'Enveig han sigut dos faltes, que per cert s'han llançat de forma magistral les dues, vull dir que tampoc poca cosa a dir-hi. No ens han creat massa ocasions amb jugades, t'atreviria a dir que potser hem creat més naltres que ells amb jugades, però bueno, la sensació és que qualsevol cop ens afecta molt i ens ha afectat molt, i a partir d'ara el missatge és clar. Entenc que l'afició estigui descontenta i no cregui en l'equip, que la directiva estigui preocupada, però els jugadors i els entrenadors ens hem d'aïllar, i sense anar més lluny ens hem reunit quan ha acabat el partit i ens hem de treure la son de les orelles, hem d'espavilar. No som un equip tan dolent, perquè abans els mateixos no eren tan dolents i està clar que ara mateix ningú confia en l'equip, ens han guanyat a pols això, i això és una cosa que tenim que canviar nosaltres, i a partir d'aquí hem d'espènyer tots a la mateixa direcció, tot i ser conscient que és difícil que avui un aficionat del Tàrrega no marxi pensant que l'equip patirà molt per salvar la categoria, o inclús potser pensant que l'equip perdrà la categoria. Ara mateix és la nostra guerra, no estem tan mal col·locats com d'altres equips, però a partir d'aquí, si no reflexionem i si no millorem molt i si no fem molta reflexió, l'equip entra en una cadena, en una espiral de funcionament que no és bo. Bé, a banda de reflexionar, jo crec que el que falta és potser algun jugador al centre del camp, incorporar-lo perquè aquest equip jugui d'una altra manera, perquè esclar, és evident que si no hi ha gent que sàpiguin pujar la pilota cap al davant i la donin en condicions, difícilment els davanters poden marcar. Sí, som conscients de que la baixa de Juan de Mera, ho vam comentar quan va ser el seu moment, que era la baixa més important que podia tindre aquest equip. Juan de potser el tornarem a tindre aviat amb nosaltres, potser a partir de Setmana Santa, si pot esquivar el quiròfan el tindrem, però ara és bo no pensar-hi, és bo pensar en els que hi som, i la veritat és que el que dius tu és cert que mig del camp s'ha notat. Avui, sense anar molt lluny, no hem pogut agafar cap pilota aèria, era bastant normal que no es poguéssim agafar, però a partir d'aquí haurem de reinventar coses, haurem de moure jugadors de puesto i amb els que tenim haurem d'espavilar-nos. Sí que és cert que també hi hauria l'opció de buscar algú al centre del camp, però si el jugador que ens ha de vindre no és de certa garantia, sí que tindríem més plantilla, però també seria fitxar un jugador per fitxar, i si fitxem algú és perquè ningú i sigui molt important a l'equip. Bé, 5 derrotes consecutives, Edu, et va plantejar de tirar la tovallola o et veus amb forces per tirar això endavant? Home, la veritat, Francesc, la veritat és que cou molt i costa molt dormir, no avui, sinó la setmana passada i l'anterior i a partir de la primera. Una derrota ja no costa igual o no tingués igual que si l'has guanyat. La situació no estem en descens, crec que segons com vagin els resultats avui estem 6 punts per damunt del descens. Crec que el més fàcil seria abandonar, crec que mentre me senta útil pels jugadors, crec que això no ha de succeir. Crec que ara seria de covards fer el gesto i crec que s'ha de ser valent, i si ens han posat en aquesta dinàmica, tots en som una miqueta culpables i tots ho hem de treure. Està clar que si arribés el moment que hagués de servir per revulsiu, està clar que Domar no tindria cap problema. Domar, després de 7 anys aquí, és el primer interessat que l'equip vagi molt bé, però torno a repetir, ara crec que seria el més fàcil perquè no deixes l'equip ni amb descens, molt menys que amb descens, sinó amb un bon matalàs per no caure el descens, però crec que ara és quan s'ha de ser valent, és quan s'ha de creure en els jugadors. Jo hi crec més que ningú,
i ara són ells també els que han de creure en les seves possibilitats, i a partir d'aquí tornar a convèncer a la Junta i tornar a agradar a l'afició, que per una banda no es mereix tantes derrotes a casa, però per altra banda té que ser conscient que sempre ha demanat aquesta afició, i quan dic aquesta afició vull dir tota l'afició que ha demanat Tàrrega, ha demanat també que hi hagués un equip molt targarí, que hi hagués un equip molt de la casa i que això vol el seu temps. Avui, sense anar més lluny, el que ha sortit de Zebra d'ells és un jugador que havia sigut internacional sub-20 amb la selecció espanyola. Vull dir que poca broma, nosaltres tenim jugadors que han estat aquí al planter del Tàrrega sense moure's mai del Tàrrega, i això també vol el seu temps. Aleshores, no és una excusa, però també em sabia greu que es cargués molt contra l'equip quan l'equip està en un procés del que s'ha volgut sempre aquí Tàrrega i del que crec que és el futur de com ha de ser tots els clubs. Aleshores, a partir d'aquí també entenc que si el futur del futbol de Tàrrega no és tan bo com per tindre aquesta categoria, doncs és una cosa que l'aficionat també té que assumir, perquè els temps que corren són molt difícils i no es pot anar a buscar jugadors pagant diners amb la que s'està caient per tot arreu. Aleshores, cal ser conscient d'això i cal animar els jugadors. No estic tirant pilotes fora, però una altra cosa és que un altre entrenador pugui fer funcionar bé aquests jugadors, però les categories que hi ha a Tàrrega són les que hi ha a Tàrrega, els jugadors que ens venen, d'on ens venen, i això s'ha de reconèixer, això s'ha d'acceptar, i això s'ha d'admetre, i per això cal no carregar el just als jugadors i deixar-los aquest marge de confiança, perquè crec que ofegar-los ara seria posar-los en una situació delicada que ells mereixen, que ni la volen ells, que són els primers que estan ara desmoralitzats del vestuari i que són els que han d'aixecar aquest equip endavant.